Te resulta més fàcil quan ho fas que quan t'ho fas a tu? Sí, perquè jo no m'ho veig. Hòstia, queden sempre superbé. L'arqueologia del paisatge demostra que aquests espais van ser ocupats i transformats des del molt antic, des del Neolític, fa uns 6.000 anys. L'activitat humana modifica i transforma profundament els espais altimuntans per dur a terme activitats diverses, ramaderes, agrícoles, mineres, metal·lúrgiques o d'explotació del bosc. Les excavacions són a l'alta muntanya, sempre per sobre de la cota 2000. L'arqueologia es barreja amb l'excursionisme, l'aventura i la natura, contemplació de flora, fauna, relleus i la convivència de l'equip és més estreta. Ens trobem probablement al jaciment més alt de tot l'Imperi Romà. Aquest punt seria el límit provincial entre la Gàl·lia Narbonense i la Hispània Tarraconensis, que corresponen més o menys al que avui és la frontera entre l'estat espanyol i francès. La connectivitat d'aquestes àrees de muntanya amb les capitals, les ciutats, els nuclis urbans i el conjunt de tota la xarxa viària de l'imperi era molt important. Les muntanyes eren importants en clau d'explotació del territori i això explica la presència d'aquests jaciments a aquestes alçades. En el cas que ens ocupa, el jaciment estava dins del territori de la ciutat romana de Llívia, el que era l'antiga Iúlia Líbica. Aquests són més grossos, estan molt clavats i semblen alineats. I això no ho he fet jo. Sí, això estava així. Si fos estructura seria del període visigot. Vale? I si fem cas al sondeig, l'origen de l'estructura podria ser preromà. Quan neteges tots els blocs dispersos, no? Et queden els que estan col·locats i llavors te'ls mires i dius, coi, això sembla una estructura. Ara, què és? Però, i què fot allò allà? Ni idea, però fa com dos separa l'àmbit i té a banda i banda dos espais de pas.
En arqueologia és com si intentem llegir un llibre mentre ens carreguem les pàgines a mesura que llegim. I el repte afegit és fer-ho no amb paraules, sinó amb terra, pedres, que en diem el sediment. Això que s'acumula, un cop s'abandona, un cop es destrueix, un cop es deixa d'utilitzar. I nosaltres anem llegint des de lo més modern a lo més antic. Ara aquí en aquesta estructura, a mesura que anem baixant, anem tirant enrere en el temps. Doncs jo, de fet, aquests 15 dies que passem aquí, heu vist una mica com les meves vacances. En el meu cas, això és de mes a mes, no és la meva línia de recerca principal, l'arqueologia d'alta muntanya. És un complement, llavors és com... la gaudeixo molt. Estic que no paro a l'excavació, estic que no paro mai. Perquè després ja saps que al setembre toca estudiar materials, toca demanar projectes, toca fer articles... i toca un altre tipus de feina que també m'agrada, perquè també tot suma i tot són coses diferents. Bueno, salvo pelearse con la administración y burocracia. Dibuixos, escrits, tractant de tenir una perspectiva molt del jaciment i del paisatge, no? El paisatge-jaciment, les eines, l'espai on s'està excavant, les estones de dinar i de descans i de contemplar les vistes, apunts del treball directament, presos així ràpid mentre els companys estan treballant i això, a continuar. ¿Qué es? A ver. ¿Sí? Ah, sí. Sí, es pequeña. Molt petita. ¿Está calcificado o...? Ay, sí. Es un hueso, ¿verdad? L'ha encontrat Mr. François? Hosti, col·lega. A veure, no ens podem queixar. Tenim el que tenim. De què és? Vinga, apuestes de Està cremat, per això Està cremat, està totalment calcinat, com sempre. Bueno, presència, ja està. Los huesos de la montaña. Sí, los huesos de la muntanya. És el primero? Aquí sí, en aquesta estança sí. La gent desconeixia que això existia aquí, quan li expliques ho aprecia moltíssim i ho valora enormement. No? I aquest és una mica l'objectiu, és divulgar això i crear, inserir-ho en aquestes arquerutes que permetin posar en valor aquests paisatges. O sigui que es pot muntar una ruta xula de camió, que els jaciments medievals, puges aquí, la pleta moderna, puges al Machu Picchu i pots veure el jaciment ramader. Inclús si vols fer la volta, aquí ara no es veu, però darrere la muntanya hi ha el jaciment del ferro, de Bac de Puigpedrós, que no es veu ara, que són tot de cabanes en cercles molt interessants.
porque el trigo que utilizan en Bélgica es trigo blanco, entonces en vez de ser amarillo oscuro es amarillo claro. És com aigua Ah, pero todo Potencia. esto, o sea, las pequeñas son no, son de, todas son de François. Sí, tots són dels Alps. Kilómetro. Vale. Dice que esta cerveza nos va a transportar a las altas cumbres de los Alpes. Va, vamos a viajar a los Alpes. No tastareu res, eh? Gerard, explica com heu viscut. Em fa pena que s'acabi, ara. No tindré síndrome d'abstinència durant una setmana. Estàs Ara. fitxat. Això doncs, m'encantaria, perquè és com una família i m'ha agradat molt. És veritat. Jo no ho sabia, que era tan família també. Yo pensaba que iba a ser más un ambiente, a ver, profesional. No pensaba que iba a haber este tipo de ambiente. Digo, ¿qué está pasando aquí ahora? Pero muy bien, muy bien. Jessica. Bueno, viniendo de Bélgica, que es todo llano, con lo que me costó el primer día y la motivación y el aliento que recibí de todos, la verdad que lo agradezco mucho. Igual hay algunos días que no consigo llegar hasta arriba, pero igual, o sea, que me lo entiendan y que me hablen y que me den, ¿no? Muchas gracias. No, pero bien, muy simpáticos todos. Si me podía haber ido el segundo día no me fui, así que aquí estoy. S'agraeix poder parlar i poder parlar en aquest entorn i jo crec que agafar aire a vegades és el que importa perquè Josep Maria, em tocaria estar escrivint i contra tot pronòstic aquí estic. No, ja he llegit un tros. Ja va ser la segona quinzena d'agost. Estic relaxat i llegiré la teva tesi. Venga de sus vacaciones. Ahora son 10 años, ¿no? 10 años, es que ha venido a celebrar los 10 años de arqueología de montaña. Bravo. I aplausos a François. Saludos y Jesús por tu maestría. Ah, no?